No sé per què estan dividits en dos, és a dir, això et separa més de l'àcer, i aquella és una part més estètica. Se fan amb les bolles, perquè les bolles tenen aquesta forma. Tenen l'amarillo, el rojo, i se juntáis los tres. És com eren en els anys 60, ¿vale? Hoy en día los láseres son de semiconductor, que son los mismos materiales con los que fabricamos las placas de microchip. Els nostres ulls no poden detectar una altra vegada la freqüència. Entonces, bueno, es un poco estético más que otra cosa. Estas son ilusiones ópticas. Bon vespre a tothom i benvinguts a la inauguració del projecte Il·luminat, de caràcter científic i divulgatiu. Les Nacions Unides reconeixen la importància de despertar la consciència global sobre la transcendència de la llum i les tecnologies associades per a la vida dels ciutadans i per al desenvolupament de la societat mundial. L'exposició s'apoya en els tres pilars de arte, ciencia y tecnología, reivindicando la curiosidad intelectual y la creatividad como verdaderos motores de la ciencia y, por tanto, del progreso social. El año 2015, como ha comentado Maxi, ha sido declarado por Naciones Unidas como el Año Internacional de la Luz y de las Tecnologías Basadas en la Luz. Quiero agradecer muy especialmente al Ayuntamiento de Palma, al Casal Solleric, especialmente a la UIP y a la EFIS por todo su empuje, el talento y disposición para el desarrollo de esta exposición. Una imagen tridimensional del mismo árabe, por ejemplo, del pájaro volando, y da la sensación que estuviera allí. Però que és molt important amb aquesta dinamització i amb aquesta voluntat d'intentar difondre el que fem a la universitat, que finalment sempre acabarà redundant en major benestar de la nostra societat. Amb aquesta exposició demostreu, a més, una gran vocació de divulgació, de compartir amb els ciutadans tots els vostres avanços i les vostres aplicacions pràctiques. Avui és Solleric sobre la ciència, que és també art, cultura i coneixement. Com a Val·la, considero fonamental el paper de la universitat en la nostra ciutat, ho ha dit el rector. Va ser un dels meus primers compromisos i ens vam reunir per fer de Palma el que és una ciutat universitària.